havia una porrassa qui congria veure el bo, tan alt com es pui major, i gruixant no era massa, i tenia una rabassa com es castell de l'Aró. Es Ponerol sí que ho era, i en deia encima el que s'enfilaven, se mancó fins a Morella, les branques a Cornudella, feia una ombra de primera, a davall tots hi becaven. Arribaren molt de senyors, pensaven fer-ne pions, i llavors també estella per llevar males idees d'un símbol de nació. En nom d'Espanya vengueren mil mestres per tallar-lo, i caren un any redó i encara no pogueren. I a la fi se resolgueren recórrer els traïdors, en trobaren un baldró, tot un els convenceren. Aquesta terra nostra que congria traïdors, diputats i senadors, hi ha mestres i professors, i també el senyor rector. I aquests són els pitjors, els diuen que són senyors, i sols els tenen per vostre, semblen tots triats a posta. Perquè això ja ve d'enrere, només hi ha una senyera pels països catalans. Tantes hores com abans.